perquè és nou i m'ha posat Windows sense el meu consentiment, però ara el porto per posar-li Linux, Com comencem? Comencem de dret. Podem començar amb el llenguatge descriptiu. He posat a l'ordinador perquè em posi Linux, o hauries d'haver dit, si volies que estem tractant dels usuaris aquests, per posar-me jo mateix. I aquest seria, en principi, un dels temes important perquè el programari tiri endavant o es tiri més tard. És a dir, en primer terme, què significa que un usuari pugui fer una cosa similar al que es pot trobar amb un entorn Windows que posa un CD i donat unes precondicions que li són favorables tant de maquinari com de drivers, que òbviament el programari lliure no té, i per tant no sé si seria comparable la situació o no, doncs, si més no, s'atreveix a instal·lar un sistema operatiu i no demanar consell o en darrer terme doncs truca amb algun amic i dic, escolta, doncs mira, això no m'acaba de sortir i acaba d'instal·lar. Clar, jo ara concretament a l'escola una persona s'hi està posant el tema del programari lliure i sí, m'han deixat un Knoppix i me l'he instal·lat i això, de conya, per ara no vull instal·lar el disc dur. Vam agafar el Knoppix, unes instruccions, no el va poder instal·lar.